Bueno, ja estem així altra vegada de nou. Ja ho hem solucionat. Diem per ahir, no? En Sergi dia per ahir, que seria una connexió sense problemes. Ens posem un poc al dia, més mal que Ricard i Aina ho han solucionat així molt ràpidament. Bueno, avui tenim l'última de les quedades de feminisme sense quarantena. La veritat és que trobo que després ho trobarem a faltar, però sempre ho podem reprendre. Avui tenim a la nostra companya, a Aina González Naya, que ella és sociòloga i politòloga experta en gènere. Aina porta molt de recorregut en el feminisme des de les dues vertents, des de la vertent professional i des de la part de l'activisme. Des de l'àmbit professional, des del col·lectiu Creant en la Coma, del barri de la Coma Paterna, treballant en l'àmbit de la mediació i l'acció comunitària amb dones en risc o en exclusió social. Dins de l'organització de CEPAIM, també en treball comunitari de prevenció de violència de gènere en persones migrades i tècnica d'igualtat en ajuntaments com Pego, València. I bueno, des de la seva vertent de l'activisme, que ens trobem pues, en molts llocs, no? En manis i en trobades, perquè trobo que hi ha que estar en tots els àmbits i en el carrer és important també. Pues des de la vaga de totes fins a Dones Cabal i el col·lectiu Pandora de Pego. No sé si he dit que Aina és companya de Pego, del poble de Pego. Bueno, Aina, benvinguda i gràcies per sumar-te a aquestes trobades. Gràcies a vosaltres per convidar a Masmo i per convidar-me. I ja es veureu com es nota que sóc de Pego. Bueno, sí, crec que no ho he dit, però bueno, Aina està, és companya, és tècnica d'igualtat de la MASMA. A més, un lloc que és, diguem, quasi de nova creació, no? No fa tant. Contamos. L'àrea d'igualtat de la MASMA es va crear l'any passat, en agost de 2019, i ja no sols és que és de nova creació així, sinó que el lloc, les formes de crear, de donar aquestes igualtats als municipis és nou en tot el País Valencià i està com posant-se en marxa, no? Un poc. Bueno, llocs que, i importants de nova creació, perquè cal entrar en les polítiques d'igualtat i entrarem a parlar un poc des d'ahir, però sobretot per a molta gent que pugui estar escoltant-nos, explica'ns un poquet la MASMA, la Mancomunitat de Serveis Socials de la Vall d'Aran, què és el que fa? Vale. La MASMA, com hem dit, és una mancomunitat de serveis socials que recull 22 municipis de la Vall d'Alta, 22 municipis cada un d'un pari i una mare, que dic jo. Jo, per aclarir-me un poc, el que separa són els municipis de dalt, que tenen un poc un grau alt de ruralitat, i els municipis de baix, que són Pedreguer, Onda, Reveger, que tenen un poc menys, no? I la MASMA recull diferents serveis. Entre ells està el servei d'atenció a domicili, més conegut com el SAT, l'equip social de base, on estan els treballadors socials, l'equip de prevenció de l'exclusió social, té també un servei de família on dins està l'equip específic d'intervenció amb infància i adolescència, el servei d'absentisme i la unitat de conductes addictives. A part, té també una formació professional en el Leger i assessorament jurídic i administració. Ara també té, des de l'any passat, 2019, l'àrea d'igualtat, que és quan m'incorporo jo com a agent d'igualtat. Bueno, diguem, donar uns serveis fonamentals per a la ciutadania, no? I, vaja, sense entrar en molts detalls, crec que compartim i crec que una vegada ho està parlant, són funcions que moltes vegades no són visibles, però que són fonamentals per al sosteniment de moltes persones que poden estar en espais de risc, no? Explica'm un poquet, des que es crea la nova àrea d'igualtat en la MASMA, quines són les funcions que dus a terme tu, bueno, o que estan programades per a dins de l'àrea i que en aquest cas estàs dut a terme tu. Vale. Bueno, no ho he dit, però si sento com un ruïdor raro, és que estic a ficar amb una cadena del bate o algo raro. Pues l'àrea d'igualtat de la MASMA té
previst... Bueno, l'àrea de Guatà de la Masma està formada per la xarxa de Guatà Valenciana, és a dir, que està composada per agents d'igualtat i per promotors d'igualtat. Jo sóc agent d'igualtat. El primer lloc de treball que es va crear era l'agent d'igualtat. Ara el següent que es pretén crear és de promotora. De moment, en les funcions generals de l'àrea i les meues, jo les reduïsc en 4 o 5. Però són, primer que res, assessorament per a la incorporació de la perspectiva de gènere en les polítiques públiques municipals de manera transversal. Per exemple, la participació, puc concretar ara la participació de, en comissions d'igualtat d'Odara, de Benyamet, de Peguer. També faig atenció i assessorament a diferents àrees dels ajuntaments per incloure la perspectiva de gènere, per exemple, en urbanisme i educació, i també acompanyament i assessorament en els plans d'igualtat. Això seria una funció. I a part, seria treballar tant per a incorporar la perspectiva de gènere en l'administració com cap a fora, cap a la ciutadania. Una segona funció seria la de la promoció de la igualtat d'oportunitats entre dones i homes al meu municipi, no? I es concretaria fer campanyes cap a fora, cap a la ciutadania, de sensibilització en aquest tema. Per exemple, treballar en institucions i col·legis, fer concentracions o activitats més culturals, el grup de lectura feminista, per exemple, que hem encetat este mes, campanya de joguines no sexistes i, bueno, coses d'aquestes. Una tercera funció és atenció i assessorament a dones i grups de dones sobre recursos i orientació laboral. Que això és la part menys comunitària que tinc. ¿Vale? I també fomento l'associacionisme femení, que això sí que és molt comunitària. Per exemple, treballo molt en les dones de Tormos, en les dones d'Orba, en les de Ninja. La meva pretensió és intentar treballar en tots els grups de dones dels municipis, però a poc a poc. Hi ha algunes que estan més actives, altres que van a terme, i poc a poc. Per exemple, estàvem fent ara de les dones de Tormos un taller de barxa i la idea era fer com un didiet en elles i deixar ahí no les tasques feminitzades, que són importants, que ara no sap de què parlo. I també el que faig és assessorament a empreses i a associacions sobre plans d'igualtat. I l'última funció és la de prevenció i detecció de violència de gènere, que jo em centre més en campanyes comunitàries, no tant en atenció directa. Jo, les meves companyes de treballadors socials, derivem en el Centre Dona de Dénia o en el d'Elda, però jo, la nostra àrea, centra més en campanyes comunitàries. Per exemple, treballo en institucions, en col·legis, campanyes en els ajuntaments i redactar també informes que ho envia després a Generalitat i tal. Aquestes són les funcions així més claus. Ja dic, la meva figura centra més en qüestions comunitàries. Uh-huh. I la meva pretensió, com a jo ja no com a l'àrea, és que l'àrea de... No com a xarxa, perdó, l'àrea d'igualtat de la MASMA creixca. És a dir, que ara vinga una promotora, que després vinga una advocada, especialitzada en gènere, que vinga una sexòloga i més si es pot. Però això ja és somiar, de moment. Bueno, de moment és somiar. Déu, ja, que tu vagis arribat, trobo que dona ja suport, per exemple, en l'àrea d'igualtat de Pedreguer, pues, bueno, saps que moltes vegades estem en comunicació de manera quotidiana també, no? I en el suport, ja que la MASMA Pedreguer està dins de la MASMA també, pues vaja, és un suport, no? Perquè tot i que nosaltres puguem anar fent les campanyes, pues, de les vegades pues, pensar sempre més comunitari e intentar que el màxim de gent possible s'acuga a les accions que nosaltres fem, no? Si no, no té molt de sentit. Clar. Una de les funcions, la inclusió de la perspectiva de gènere en les polítiques públiques e incloure i desenvolupar i dur a terme polítiques d'igualtat, no? Polítiques públiques d'igualtat. Quina importància creus que té la realització dels plans d'igualtat municipals? Doncs pues molta. A veure, hem d'entendre que els plans d'igualtat que és molt semblant, però tenen altres
puntualitzacions. Però o sigui, la majoria de l'estat espanyol es treballa en plans d'igualtat. I els plans d'igualtat tenen, és una ferramenta concreta que per a mi té, té dues coses molt positives, i és que, primer, o sigui, preveu, o sigui, fas una diagnosi i planifiques, i la segona és que el guia. O sigui, quan, perquè tu tens una diagnosi feta, tu elabores i preveus unes línies d'actuació, però pots anar també canviant o tirant darrere, mirant quin era el punt de partida i quin estàs, igual després de 3 anys, perquè solen durar 4 anys els plans d'igualtat. Vale? Aleshores, si es duen a terme bé, ja m'explicaré, crec que és una bona ferramenta i té per a tots els ajuntaments i també per a nivell de mancomunitat i empreses i tal. I quan dic si es duen a terme bé, vull dir que això ja és una qüestió de falta de pressupostos. Que és que si tu fas un pla d'igualtat que no està basat en la realitat, que no té una diagnosi ben feta, basada en la realitat de la població, no té ningú sentit, perquè les polítiques públiques d'igualtat no s'adecuen a les necessitats d'aquesta població. ¿Vale? No. Això és una dificultat. I l'altre problema és que si tu fas tu dones una subvenció com a ajuntament per a fer un pla d'igualtat, i tu fas el pla d'igualtat, però després no tens una persona tècnica que l'execute, que el seguisca i que l'avalue, no serveix per res. O sigui, serveix per rebre els diners i fer alguna actuació concreta, que està molt bé, que més val això que res, no? Però crec que com a administració no tenen la responsabilitat també de dotar de més recursos ahí per a posar cada vegada més tècniques que puguen fer l'execució, el seguiment i l'avaluació d'aquestes mesures. Si no, pues, bueno, de moment tenim com un pla guardat al caixó. Sí, vaja, parle per part de l'àrea d'igualtat de Pedreguer, que, clar, engegar tota una maquinària per a dur a terme un pla d'igualtat, pues, és molt costós. Pedreguer, bueno, pues, ara mateix té la sort de poder tindre aquesta figura per a que pugui anar fent-se, però clar, què passa en els pobles més menuts que no poden tindre aquesta figura o està llunyà, no? Vull dir, jo què sé, pensem en bueno, els pobles en els que tu vas, no? Què passa en els pobles més rurals, amb caràcter més rural? Per això és per qüestió de que no tenen recursos, troben a l'empresa que poden per a fer el pla d'igualtat i moltes empreses no les fan bé. Ara l'administració s'està apretant en aquest sentit per a que demanen els currículums i tot de les persones que fan els plans. Pues això, primer, troben empreses que fan plans que estan mal, que no s'adecuen a la realitat. Per tant, no serveixen per a res. Ahí tenim una part de diners públics fora. Després, els que tinguen i els plans fets, bé o mal, no tenen una tècnica que els execute, els segueix que els avalue. I ara m'han posat a mi, ¿vale? Però ara arriba la situació. Jo tinc 22 municipis del qual no puc fer una execució, un seguiment d'una avaluació de tots. Jo sempre ho explico, sóc com la tècnica d'urbanisme d'un ajuntament, ¿vale? Però la dificultat de que estic en la mancomunitat. Aleshores, no puc posar-me en marxa en tots a la una, o sigui, necessiten recursos humans. No sols recursos econòmics en qüestions de dotar-los de subvencions per a que tinguin plans, sinó també per a les tècniques. I ahí ve el problema de rurals. La idea de la xarxa també és anar posant poc a poc, que està bé, vull dir que almenys han començat a obrir, però jo crec que ens hem de posar molt més força encara. Per exemple, en la meva àrea podrien hi haure 2 agents d'igualtat. Que n'hi ha mancomunitats que són 4 ajuntaments, hi ha mancomunitats que són, com jo, o 30. Tinc companyes que tenen 30 municipis. Clar. I suposo que són idiosincràsies diferents, no? El món rural, quan agarres tant de territori, n'hi haurà diferències, no? Com tu dius, no? Els pobles de dalt o de dins, no sé com dius, els de fora, no? Uh-huh. És diferent, no? Perquè, clar, acullen a diferents persones i s'ha de veure també les particularitats de cada un dels espais, que com tu bé dius,
no es pot aplicar un pla o un disseny o una línia estratègica sense fer una avaluació, una diagnosi mínimament, no?, que parle de quin és l'espai que s'està creant ahí, no? Dins d'aquest poc temps, perquè portes, però no portes tant de temps, dins de la meva comunitat, quines són les majors dificultats en les que t'has trobat? A banda, m'imagine, que com tu deies, eres una sola tècnica per a tots els municipis que estàs dient, no? Pues esta pregunta podríem tindre per altres entrevistes. Però bueno, sobretot, todavía que en tinc dos, la falta de pressupost econòmic, que jo no tinc quasi pressupost econòmic per a fer res, i la falta de recursos humans, que espere que ara, quan entre la promotora, comencem a treballar d'altra forma. Però jo vaig ser entrar i vaig dir, socorro, tot això, com i per a on, dins dels municipis. A part, és una àrea nova, tens que dotar-li de molts recursos per a començar a moure, pues tampoc, hi ha massa recursos. I això és una dificultat clau. I altra dificultat que m'ha trobat és una qüestió de cultura política en la Marina Alta i crec que en gran part del País Valencià, que no tenen Catalunya, que no té Euskadi, que no tenen Andalusia, per exemple. Així, tant l'administració com les figures polítiques saben que és una política pública. Ja ni d'igualtat, sinó política pública. Per a fer una política... Jo no sé si és perquè peque de que soc sociòloga i politòloga, igual és perquè vinc d'ahir, però crec que per a fer una política pública has de saber que primer has de preguntar a la població afectada. Si no, la política pública de nou no serveix per a molt, perquè si tu fas una acció per a millorar la situació d'una població, sense preguntar-li a la població afectada, o sigui, pots acertar, però segurament erres. Segurament. Pues, la qüestió de polítiques públiques d'igualtat així s'ha fet a Xina, completament. Sense preguntar, s'ha tirat avant i així han eixit les coses. I espero que... Jo crec que també, a poc a poc, que és una cultura que igual en altres països està molt més, que si anem posant-nos en marxa. I és cert que hi ha municipis que estan posant-se en marxa, per exemple, en València. I així també crec que n'hi ha alguns i a poc a poc ho farem. Però també no sol és entendre que és una política pública, sinó entendre que per a elaborar una política pública coherent, hem de tenir en compte els processos de la població afectada, les necessitats i generar processos participatius. Que això ja és un altre tema que crec que ja és massa i tot. Però seria mel. Aquestes dues dificultats crec que són les que m'he trobat i les que he vist a l'hora d'implementar i d'aplicar polítiques d'igualtat. Tenim algunes persones connectades en directe i, vaja, habitualment deixem per al final sempre els comentaris, però així està la nostra estimada Júlia i ja te dia, bueno, a banda de dir-te Aina Rebónica, que gust de sentir-te, també dia, a més de tot, tens pressupost per a la teua feina? Te preguntava ja, que trobo que està ja contestada. Clar, és una àrea de nova creació i, bueno, sempre costa engegar les coses, però, òbviament, moltes vegades en les qüestions d'igualtat, i trobo que ho hem parlat algunes vegades i coincidim, cal tindre el pressupost, no? Vull dir, això s'ha de veure també en el pressupost i clar, però, bueno, imaginem que tot això anirà salvant-se, no? I anirà millorant. Bueno, hem viscut una situació molt gravosa per a tot el món. En el març ens diuen totes pa a casa. Ens quedem totes en casa. I, bueno, s'obri ahir un tema molt, molt, molt central en el feminisme, en el que ja estàvem preocupades molt abans, però que a més aquesta situació s'ha agravat, no? Ho vam parlar amb Irene, ho vam parlar específicament també amb Cloti, amb la secretària d'Igualtat de Comissions Obreres, molt forta, no? Ara amb tot això de la pandèmia que ha afectat a les dones, per la responsabilitat en tema de les cures, perquè altra vegada han hagut d'abandonar els llocs de feina, com creus que els municipis els poden fer per a aquest impacte no sigui tan fort? Com ho veus tu des del punt de vista del lloc que ocupes?
Pues jo seré pesada, però sempre, primer que res, preguntant a la població afectada. Quan tu preguntes, tu detectaràs les necessitats i ho tiraràs avant. No va a passar. Aleshores, perquè en damunt encara hi ha menys diners en l'administració, aleshores es crearan polítiques públiques i es crearan coses sense preguntar a la població afectada. Bueno, bé, doncs pues en el que n'hi ha, juguem. Clar. No, però, per exemple, en el tema de conciliació i això que estem dient, inclou ho haureu comentat molt, molt millor, com has dit, però hi ha municipis de la Marina Alta, no?, que han llevat les escoletes d'estiu. Pues errada. O sea, això jo entenc com a administració que tingues por de no tingues massa recursos i que tingues por de darrere, però si tu com a administració lleves les escoletes d'estiu, el que estàs fent és deixar caure de nou el problema de la conciliació en les dones, perquè són les dones que s'encarreguen de xiquets i xiquetes. Pues una errada. Per exemple, jo entenc com a administració la por, però no pot ser... Com a administració hem de perdre diners, no som una empresa. No anem a guanyar diners. Nosaltres sols anem a atendre les necessitats de la població. Si no, ens haurem muntat una empresa, que no passa res, sinó, però no som l'administració pública i això no pot passar, no? I, per exemple, jo crec que per a generar polítiques públiques de conciliació, per exemple, en l'àmbit rural i tal, crec que es poden fer coses per a pal·liar aquesta situació, com, per exemple, destinar recursos i destinar recursos a crear infraestructures en els pobles rurals. I això generarà més feina, també. Però, clar, són recursos, són diners que l'administració ha d'entendre que es van a perdre's, no? Però no, són diners que generaran espais de treball. I en això em refereix també a que són mesures que tenen que anar acompanyades també d'un canvi de model econòmic, que això ja és més complicat, no?, que posa la vida al centre. I m'explique, per exemple, si com a administració potenciem les infraestructures i els serveis en els pobles rurals, està molt bé i s'ha de fer. Però l'altra part de treball d'aquesta política és anar-nos a l'economia i dir-li has de reduir, com siga, però has de reduir els centres comercials, com el d'Ondara. Perquè, per un costat, els serveis de, per exemple, d'escoletes o de menjar o de comprar roba en els pobles rurals donarà serveis a les dones perquè puguin anar allí a fer aquestes tasques i reduirà l'impacte de la conciliació i tal, però si de nou sols tenen 24 hores al dia i 22 estan treballant i dos en tenen per anar a comprar roba pel xiquet, menjar i tot, s'aniran al centre comercial, i jo la primera, perquè és més senzill i allí en una hora ho fas tot. Aleshores hem de reduir la competència forta, les grans infraestructures, per anar a les menudes i potenciar aquests espais. Però, clar, tot això també ve d'una perspectiva no només feminista, sinó anticapitalista i de repoblament. Que crec que és... O sigui, és que per a mi jo no entenc l'intent de treballar la conciliació sense apel·lar a les polítiques públiques econòmiques. O sigui, no l'entenc. No entenc com... I jo tampoc, ni jo ni qualsevol professional d'aquest sector, no?, de treballar separadament aquestes coses. No som la part de les dones i no som la part de la igualtat, sinó que s'ha de treballar a nivell transversal. És que, si no, es poden fer canvis i és real, però no és un canvi que revertís la situació, que és el que busquem, no?, al cap i a la fi. No sé si m'ha explicat. Però... Sí, perfectament. A més, va molt en la part, vull dir, del que va encetar, diguem, Irene en el paraules i del que Cloti, d'alguna manera, des del sindicat també estaven intentant treballar i aprofitar també, diguem, el moment, no sols per a fer accions que reduïsquen, com tu deies, o que sí, que són beneficioses, però sinó, a més, anar al fons, no? És a dir, pues, modificar aquestes estructures de base, perquè, si no, tornarà a passar, tot i que hem posat algunes mesures, no? I, clar, bueno, des del feminisme... Pues, s'ha parlat des de l'economia feminista, que, òbviament, ahir, diguem, és el paraules per el que parlar, baix d'aquest paraules és el que parla del tema de la conciliació i ja, bueno, ja ni que parlar del tema de la qüestió de la corresponsabilitat i de fer-se càrrec totes les parts de la mateixa, del mateix sostenibilment de la vida, no? que és el que parlàvem. Un altre aspecte important que, a més, també hem tractat en la qüestió de feminisme de quarantena i que avui tancàvem és el tema de la violència de gènere, no? Bueno, tu i jo ho hem parlat moltes vegades, ja que, pues, bueno, pues,
diem abans, no? Pedreguer està en la Masma i nosaltres pues, tenim una estreta col·laboració i sempre estem en comunicació, que és com fer sempre que les campanyes, com tu deies, que és una línia de treball, una línia molt clara des de la Masma, vagin dirigides i interpel·len a una cosa que passa molt en els pobles, no? I passa en tots. I en Pedreguer també, que és que la ciutadania vega que aquesta problemàtica no és sol és la que li passa a algunes dones que estan, pues, que són d'altres nacionalitats, migrants, que segurament pues, no tenen el concepte de valor com el tenim ara, se'ls passa a les altres dones i pareix que en els nostres pobles, no? I en el nostre poble no passa. I si passa, és algo que es té que tindre com molt callat, són coses que passen encara dins de les cases, no? I això són coses privades. Uau, és un hàndicap fort, veritat? Ese treball ahí. I molt més en els pobles rurals. Exacte, vull dir, eixa era un poc la part eixa, no? Com afecta aquesta qüestió de la violència de gènere als pobles més menuts? Pues, en les línies que nosaltres treballem, per exemple, en detecció i atenció, primer que res, això és molt complex si no fas un treball comunitari molt fort de treballar en els agents socials molt rellevants de cada municipi. Una volta comences a introduir-te en elles i en els diferents aspectes, comences a detectar-ne. Però si no, no vas a veure en cap. I vos conto una anècdota d'esta quarantena. La Masma ha coordinat un poc la campanya de mascareta d'Enau, no sé si la coneixeu, és la campanyeta de prevenció de violència de gènere, bueno, detecció, prevenció de violència de gènere, que, bueno, l'explica un poc, ¿vale? Sí, por favor. Vale, i que era com generar un recurs, posar un recurs per a les dones víctimes que estan convivint en l'agressor, ¿vale? Que no podien tocar o telefonar ni a les companyes, ni a amigues, ni a ningú lloc. Aleshores, com sí que podien anar a la farmàcia o al supermercat, així es va decidir que en la farmàcia es posara, la farmàcia fora com un recurs al qual anar, dir la frase mascareta de nou i s'activava un protocol. Farmacèutic tocava la policia i tal. Bueno, pues des de la MAS vam començar a coordinar un poc per a veure si les farmàcies estan duent a terme en el Col·legi Oficial de Farmacèutics. Pues en alguns municipis, algunes farmàcies dels municipis de dalt, que jo dic, amb un grau de ruralitat més alt, contestàvem que ahir no volien policia. Que, vole, ahir no passava res i no volien policia. I jo, ja, però és que no és una qüestió de policia, que no va anar la policia, tranquil, no va dir-vos res. No volien líos ni policia. Altres em contestàvem que això ho tenien clar, que al seu poble no passava, que el senyor es coneix tot i ahir no passa, no? I que ells tenien clar que no cal perquè no passava. I clar, això diu molt de lo que passa en els pobles rurals. És que tot encara queda més cap a dins, perquè la violència de gènere està. Diguem o no, està. Passa que ix menys. Perquè, per exemple, a diferència dels pobles grans, si tu, en un poble menut, te'n vas i dius que tens aquest problema en un grup de companyes, d'amigues, s'entera tot el poble, no? En canvi, i tu no tens manera igual d'eixir-te del problema. Si tu te'n vas, vius en un municipi més gran, treballes a una part, i vius en l'altre o relaciones un altre grup d'amigues, tu quan te'n vagis del teu cercle més íntim tindràs espais on el teu problema no estiga i no te siga jutjada d'una forma o una altra. Aleshores, costa molt més en els pobles menuts. Molt més. I jo crec, bueno, personalment, no? I a nivell professional, crec que la forma de treballar aquestes coses és fent molt de treball comunitari. O sigui, per exemple, entrar molt en les associacions de dones grans, o sigui, les que siguin o menudes, i a partir d'ahir treballant molt en elles, primer que res en elles, fer xarxa i fer-se força, no? I després que elles mateixes siguin la gent que la gent social que tira cap a fora campanyes de prevenció i de apel·lació a altres dones del municipi. Perquè si moltes vegades ho fa la institució, segueixen desconfiant de moltes coses, no? Que en algunes coses és positiu. Per exemple, en el centre d'Ona d'Elda, el centre rural d'Ona d'Elda, sí que van i treballen la qüestió de l'atenció de violència de gènere en altres municipis. És a dir, a tu el passa en Orba i se'n van a Sagra a fer l'atenció, ¿vale? I a voltes en aquest sentit és bo tindre un servei que estiga com extern, no? Del municipi.
però crec que en matèria de prevenció i per a treballar que no això no passi més, crec que, i en la part que a mi em toca de treball comunitari, crec que es deuria fer des de baix, des dels agents socials del municipi, i més en municipis més tan rurals. Clar, jo crec que és una de les coses que parlàvem amb Natàlia la passada setmana, que és que si tu no saps, si no saps exactament quin és el problema, pot ser que no sàpigues que el tens, el problema. Aleshores, aquesta és una de les parts que coincidim moltíssim, no? Perquè desgranar, pareix que la violència de gènere és quan, únic i exclusivament, quan una dona és agredida físicament. Clar, i ahí tenim un problema, que és que mentre que això no ocorrisca, no? Que sempre acaba passant, però poden passar anys de violència psicològica i de maltractament cap a una dona, pues esta dona pensa que aquesta relació, aquesta situació, pues és la que li toca aguantar perquè és així. Clar. Crec que és superinteressant el que diu, sobretot en el treball comunitari de prevenció, perquè detectar és una de les qüestions que no soles hem de fer les persones que estem en l'administració o tenim l'oportunitat de poder estar ahí en campanyes, sinó que cal que la ciutadania i les dones en concret sàpiguen detectar què és el que està passant, a qui està passant-li i després pues, l'altra, que és fonamental, que sàpiguen quins recursos tenen a l'abast, no? Ens ha passat, nosaltres hem compartit converses, jo tant des de la regidoria com d'igualtat, de mira, ens arriben, no? Casos de dones dels nostres pobles que ens diuen és que això, a veure, no sé exactament què és el que m'està passant, però el que m'està passant no m'està agradant. I això afila molt bé en el que deia Natàlia la setmana passada, que moltes vegades jo li preguntava què és el que passa quan una dona va entre dona, i doncs el primer és que és escoltada, i el segon és que se li diu que això que està passant li té un nom i és violència de gènere. No? Tot i que no li agrada. No? Crec que és un hàndicap a superar molt fort en els nostres pobles. No? En aquest sentit, per això mateixa, en els grups de dones, és molt important generar grups de dones perquè allà es polititza el que t'està passant. És a dir, ho portes i dius, ostres, pues a mi soles no em passa, li està passant a esta i a esta. I jo igual li dia que simple, jo igual ho aixecava que jo era massa, li xillava jo massa a ell, jo era massa forta en ell, o l'altre, és que coses que tu mateixa t'havies justificat, no? Després, quan ho veus en un altre, que és quan ho polititzes, dius, ostres, això passa a totes les dones, quina coincidència, això què és, no? Però això també, en la part de la masma i en la part, crec, que de la intervenció és molt important crear espais de dones i espais de trobada de dones per a que es genera aquesta politització. No? No sols les campanyes, que també que és superimportant, campanyes per a assenyalar què és o què no és violència de gènere i per què tu sents que és apel·lada, sinó que també en espais de grups de dones, que és quan jo crec que arriba un poc més a dins, no? T'ho vius més proper i dius, ostres, pues, no estic, no estic loca jo, no? Igual és, va més enllà de mi. Sí, exacte. Bueno, la veritat és que és molt interessant el que contes perquè crec que sí, que és fonamental i m'estic recordant del vídeo de dones de la Marina Alta en el que ens contaven les dones de Pedreguer, com allà pels anys 79, 80, no? I me'n recordo de les converses quan contaven aquesta part que tu dius, no? Que quan es crea un grup, no? En què tu comences a contar coses que són, que creus que són les apassionen a tu, no? Justament el que tu contaves, no? Com és d'important el reforç, no? Hasta inclús una d'elles que comentava, bueno, pues quan el col d'estat de Tejero, diria jo, el que més em preocupava era pensar, ja el grup de dones s'acabarà, no? Perquè es genera un espai de suport, d'identificació, de reconeixement del que tu el passa, que no és a ti solita, no? És fonamental. I filant això, és un poc en plan, contamos ese projecte tan xulo del grup de lectura, com va, conta també si on es poden apuntar, si encara es poden sumar, contamos una mica més. Faig una puntualització. Sí, per favor. Que, per exemple, a vegades no cal crear els grups, sinó que ja estan creats. Com, per exemple, anar als grups d'ames de casa,
les comparses de mores i cristianes dels municipis, ahí són els grups naturals, que, bueno, naturals, no?, que es generen, que tu com a tècnica pots entrar i travessar, no?, a l'hora de fer campanyes o a l'hora de treballar qüestions en elles. Que a vegades ens empenyem en crear grups, no?, i a vegades sí. Els grups estan creats. Sí, és cert. I llavors, el club de lectura feminista va eixir, el mes passat va ser la seva primera sessió, la van fer online, i la idea era, en el club de lectura, la idea era crear un espai de trobar, de construcció de coneixement conjunt, perquè així d'un mateix material, d'un mateix recurs, hi ha diferents interpretacions i lectures, i posar-les en comú i debatir-ne, pues, crec que això alimenta el coneixement, no?, i que fa construir coneixement. I res, el mes passat van tindre la primera, bueno, mentira, este mes, i el mes que ve serà següent, que serà en Ondara i serà presencial, per a qui vulgui apuntar-se. I va estar molt bé perquè és un grup obert, també en les regles obertes, és a dir, les persones que participen van marcant què preferixen i no què preferixen, no són lectures establertes ni són pesades. I molt bé, de fet, ells van decidir treballar en més de llibres, treballar a nivell de temàtiques, i la pròxima temàtica és la llibertat de la llei de llibertat sexual, no?, que hi ha ara, i el debat del trans i no trans, que ja veurem com acaba l'assumpte, no? però està molt bé, i sobretot això també perquè és un espai de trobar entre diferents interpretacions i entre dones que el cap, i homes, si volen, que al cap i a la fi el que fem és posar en comú i debatir-ne i construir-nos també, perquè així s'alimenta també el cabell, no?, el coneixement nostre. Gran tema, heu elegit per a fer la pròxima trobada. Van decidir elles. Sí. El feminisme ara sembla que està obert ahí en canal, i moltes vegades pues, fa falta respirar i dir, bueno, estem totes vas de parlar del feminisme, tal vegada on n'hi ha que posar la punta és fora, no dins, no? Mm. Però bueno, això són altres qüestions. M'interessa també perquè, per exemple, el Pla d'Igualtat de Pedreguer i així en el procés de participació es va establir, i és la línia del reconeixement de les dones més grans, o diguem del llegat que ens han deixat, les dones més grans que han anat davant de nosaltres, i que és necessari d'alguna manera que es visibilitzi, no només per el reconeixement del que han fet, sinó també perquè cal donar aquesta pedagogia per als homes i per a les dones, de que les dones també han estat en les decisions i en el sosteniment dels pobles, no soles en casa, que això també què significa, no? El Pla d'Igualtat de Pedreguer té una línia en concret de reconeixement, i clar, ja pensant en les idiosincràsies dels pobles més grans, que a més hi ha un hàndicap ahí, que és el despoblament en aquest sentit, i que sols van quedar les dones més grans, dones i homes més grans, suposa que ahir n'hi haurà tota una part com per obrir, no? Per exemple, en les dones de Tormos, no?, que està contant vosaltres, el projecte d'elles estan agarrant-se a tornar a fer barxa, no? Que és barxa, sí, van fent això i tal. I la idea també era com, des de la pròpia associació, es va eixir a elles dir que feren un vidiet per a que mostrar que elles treballaven d'això i estàvem sostenint el que tu dius, no? No només el treball de casa, l'economia des de la casa, sinó l'economia des de fora de la casa també, no? Sí. I des d'ells crec que també tenim un problema a l'hora de treballar aquestes coses, que si la nostra pretensió és valoritzar aquestes qüestions i aquestes tasques, posar-les en evidència i valoritzar-les, crec que tenim un punt a voltes de romantitzar. Mm-hmm. Quan romantitzem, quan errem, perquè quan tu romantitzes la situació, de nou qui la romantitza? Alguna institució cultural, no? Mm-hmm. La institució cultural, per qui està a porta? Per homes, de nou, perquè qui es torna el cap? Homes. Aleshores, ahir hem d'anar espaiet en el procés, per això hem de cuidar el procés, que vinga d'elles, que elles se senten bé, que elles visquen el procés, que elles es veguen valorades, que elles en el final del projecte senten que el projecte és seu i que el poden portar on vulguin. Uh-huh. Crec que és una qüestió clau a l'hora de treballar aquestes coses en els municipis menuts. Perquè damunt elles
tendeixen encara més en que no, no, que sí, ho han fet, però que no passa res, no? Que també han treballat els homes i tal. I hay que acompanyar-los en aquest procés, no? Sí, totalment fonamental, no? El fet de... I això ara perquè ho volem saber, no? Clar. Total, clar. Jo no fer res, no? Perquè clar. Ho volem saber. O sigui, és un fort impediment i és molt interessant. La veritat és que en aquesta línia, Pedreguer, en aquest sentit, en el documental de Feministes de la Marina Alta, pues bueno, en el tema este de la pandèmia s'ha detès, però... estava entrant ja en els centres educatius, bueno, ha entrat d'alguna manera, però és online. El que ens apetia d'alguna manera és que les pròpies protagonistes del documental estigueren en l'institut i en els centres educatius i explicaren pues, això que poden veure per l'audiovisual, no? Que està en YouTube, que a més la MASMA el va posar en directe, bueno, va fer l'emissió del docu enmig d'aquesta pandèmia i és cosa d'agrair també perquè cal regular-lo, no? Però és molt important el que tu deies, que elles vegin que això, a més, s'ha valorat, que s'empoderen d'aixa revalorització i que ho facin seu. No? Bueno, per anar ja acabant un poquet i per anar tancant la nostra conversa, quines projeccions de futur, quins projectes té la Manco i l'àrea d'igualtat ara en este nou escenari? Perquè, a més, clar, bueno, a veure, siguem... Nou tampoc és. La diferència és que ja portem mascaretes, no? És el que dèiem. I sempre és de veres que, com deia Irene, ara és el moment d'estar molt atentes, no? Perquè si no, en qualsevol moment retrocedim en feminisme, no? O en lluita guanyada pel feminisme. I és de veres que cal estar molt alerta en aquesta qüestió. Què n'hi ha projectat en futur? O què esteu pensant? Pues, com el meu treball és, l'àrea de treball és molt comunitari, n'hi ha moltes coses que m'han quedat ahí que anem a esperar a veure com venen les coses. Però el que tu dius, sense perdre el nord, no? Que a la mínima, si no, ja la tenim a tota volta ahí posadeta. Sí. Però la idea, el que jo crec, si tot va bé, per exemple, en octubre n'hi ha previst una trobada de dones de la Marina Alta i de col·lectius de la Marina Alta, que l'havíem planificat per antes, però... M'aplaça a veure si pot ser en octubre, si pot ser, per a que primer elaborar un mapeig dels diferents col·lectius de la Marina Alta, no? que això seria interessant, poder entrar a un lloc i dir, ostres, hi ha col·lectius feministes, hi ha col·lectius de dones, així, així, així. I que alhora, com a administració, rebre les necessitats que elles tenen, no? I intentar portar-ho en polítiques públiques, al màxim. Que estiga, o sea, que l'administració estiga completament oberta o el màxim possible a rebre les seves necessitats i intentar solucionar-les com elles consideren. Aquest seria l'objectiu de la trobada, aquests dos objectius, que es trobaren també entre els col·lectius. També, elaborar una campanya de prevenció de violència de gènere a nivell de mancomunitat, això ho estan fent altres mancomunitats, companyes del País Valencià, i és nou també, a veure si podem fer-ho. La meva idea és que es centre molt en el tema de la sexualitat i relacions de gènere, a veure com ho fem, perquè crec que és on més dèbils estem, no? Yeah. Com a administració, i a veure també a poc a poc. També tenim entre mans elaborar el Pla d'Igualtat Intern de la MASMA, que això també és clau. Si eres administració, tens que donar exemple, no? del que fas. I també tenim una formació online que estem elaborant totes les mancomunitats del País Valencià, tant per a la ciutadania com per als ajuntaments, en diferents temes d'igualtat. Uh-huh. I, bueno, i el Club de Lectura Feminista, i un fum més de coses que anirem assentant poc a poc i ja veurem com ve la situació aquesta. Sí, la veritat és que ara ens ha canviat una mica totes les circumstàncies. Fija't que ara fem conversatoris per online, que són ben interessants. Bueno, és una altra faceta que no havíem abordat, però crec que també és una manera com de aplegar, no? I seguir estant ahí que crec que és fonamental anar obrint els espais per a seguir fent, no? Pues, bueno, la veritat és que és superinteressant per a les que estem en els pobles, pues mola molt que estigues en la Manco, perquè és un suport fonamental.
perquè a banda de compartir moltes idees, moltes convoiades, cal fer xarxa i crec que és fonamental. Vull dir, en aquestes qüestions no saps quan acaba un poble i comença l'altre. És el mateix, no? I compartir recursos, acompanyar en aquests recursos i sobretot perquè és fonamental la qüestió de la prevenció de la violència de gènere, perquè bueno, en Pedreguer ja ens passa, i jo parlava amb Natàlia, que és que l'edat no és la que l'imaginari col·lectiu té, que són dones casades, de llarg matrimonis, dones majors i que venen d'altres nacionalitats. És que tenim a moltes xiques, adolescents, en els nostres pobles, que són víctimes de violència de gènere, i això cal tindre una direcció molt clara i un aspecte molt determinant, no? Perquè si no tenim un gran problema en aquest aspecte. Pues bueno, Aina, jo crec que més o menys ho deixem així. Per així t'han saludat a banda de... Bueno, s'ha connectat Tere, Vicent, de Gata, Vicent Mulet, que diu que és un plaer escoltar-nos. Anna Maria també et saludava. La Júlia diu quanta sabedoria en la joventut. Esa és la joventut que va tindre ella i que ens ha servit ella de referents a nosaltres. Sí. Completament. La veritat és... Sense elles no estaríem així. No. En aquesta espenta no haver assegut. S'ha compartit el vídeo de feminismes i, bueno, pues res, no sé si t'apetís dir alguna coseta per a tancar i, si no, pues ens despedim així. Bueno, que ha estat un plaer estar així. Tot i que per a mi és rare sempre fer-ho des d'online. Sí. Perquè no veig a ningú i tal, però... Ha estat un plaer i res. Que enhorabona pel treball que esteu fent des de Pedreguer. De veritat, de veritat. Gràcies, la veritat és que... Jo vaig arribar fa... No me'n recordo ja, vale, des fa, però la Comissió d'Igualtat de Pedreguer ja és una estructura sòlida i l'aposta també és clara i és contundent i això sempre es veu. En eixa, bueno, en el que fem, no? Perquè ens deixen fer i ja. això és sumament important. Jo, antes de tancar, també agrair a Ricardo, que ens ha acompanyat estos dies a les màquines per darrere, quan es cau el d'això i dius, ah, Ricardo, què passa? Al Sergi, al regidor d'Igualtat, que també està per darrere, dient i compartint i ajudant-nos en totes aquestes qüestions i bueno, tanques tu vaina i mola mogolló perquè ja que som companyes de batalla i estem ahí molt a la mà i és un reforç molt important jo crec que també per a Pedreguer que el teu lloc que estigui ahí. Pues bueno, Sergi Ferrus també comenta per aquí. Des de la regidoria d'Igualtat vull felicitar a Carmen, això és jo, per les xerrades, per moderar, i a Aina, a Clotia, a Irene, a Natàlia, per les participacions, felicitar també a Ricardo, a Sergi, que està per aquí. Bueno, que igual esta finestra al món la mantenim, que estem obertes també a propostes. No està mal. Obertes a propostes també per a continguts, per a seguir en esta línia, és a dir, també oferim a la MASMA l'espai per a seguir llançant-ho. Pues bueno, gracietes a tot el món, ha estat un plaer superguai. Aina, moltes gràcies. A vosaltres i a totes les que heu estat. A totes les que han estat connectades durant tots aquests dies i avui especialment també. Pues res, moltes gràcies, es veiem pront, Aina. Besets. Cuida't. Adéu.